Hola, benvinguts a Vicky Ràdio, la vostra connexió amb el món català. Vicky Ràdio, la ràdio internacional en català. Segur que alguna vegada ens hem adonat que reaccionem de manera diferent davant les persones, segons el seu aspecte físic, oi? Doncs bé, avui analitzarem un experiment mental fascinant que es coneix com la llei del més guapo i va precisament d'això, d'aquella tendència, que sovint és inconscient, de tractar la gent d'una manera o altra segons si la trobam atractiva o no. Vinga, anem a veure de què va tot això. La pregunta del milió, la que ho comença tot, és aquesta. Som realment imparcials en el nostre dia a dia? Tractem a tothom de la mateixa manera? Per explorar-us, us proposo una petita història que posa aquest dilema sobre la taula d'una manera, molt i molt clara. Mireu, en aquesta història tenim tres personatges. Per una banda, l'Àlex, un noi jove, alt, ben plantat. I després tenim la Sara i la Maribel. L'Àlex interactuarà amb totes dues. I les seves reaccions? Bé, les seves reaccions ens revelaran una cosa molt interessant sobre com funcionem. I aquí ve el més bo de la història. Fixeu-vos en el contrast. Primer, tenim la Sara, una noia que, diguem-ne, no és especialment agraciada. Li fa un favoràs a l'Àlex, un favor gegant. Li troba un pis increïble, a un preu de riure. La reacció de l'Àlex? Un simple gràcies. Educat, sí, un somriure. I llestos. Correcte, però fred, distant. Poc després apareix la Maribel, una noia d'una bellesa espectacular, i li fa un favor molt més petit. Li aconsegueix unes entrades per un concert. La reacció de l'Àlex és la nit i el dia. Eufòria total, un entusiasme desbordant, una abraçada intensa, petons. És que no hi ha color, la diferència és brutal. Aquesta història ens porta directament al moll 2. A veure, si el favor de la Sara era moltíssim més gran, per què la reacció de l'Àlex va ser tan exageradament entusiasta en la Maribel? Sembla que només hi ha una cosa que ho pot explicar, oi? L'aparència física. És l'única variable que ha canviat. I és que això té un nom. Se'n diu la llei del més guapo. No és una llei de veritat, és clar, sinó un patró de comportament. És aquesta inclinació, gairebé sense adonar-nos-en, a ser més simpàtics, més generosos i més amables amb aquelles persones que considerem guapes. El que ha fet l'Àlex n'és un exemple de manual. I clar, aquí sorgeix una pregunta moral que fa una mica de mal. És justa aquesta manera d'actuar? Tot apunta que l'Àlex està valorant més l'embolcatge, la bellesa, que no pas el contingut, que és el valor real del favor que li han fet. I això ens hauria de fer pensar una mica sobre els nostres propis valors. Molt bé, canviem una mica el focus. Ja hem vist com reaccionem davant la bellesa. Però i el desig? Què passa amb el desig? Quines expectatives tenim com a societat sobre qui té dret a desitjar la gent atractiva? Vinga, fem un altre experiment mental. Imaginem-nos una noia que, segons els cànones de bellesa habituals, no es considera gaire atractiva. I li preguntem directament, escolta, què és el primer en què et fixes en una possible parella, el físic o la personalitat? I atenció, perquè la seva resposta potser ens descol·loca una mica. Ella diu, sense pensar-s'ho, doncs el físic. Socialment, sembla que esperem que una persona que no compleix l'ideal de bellesa valori altres coses per sobre de l'aparença. És com si li neguéssim el dret a prioritzar-lo. I aquí està el punt clau. Per què ens sorprèn la seva resposta? Que potser aquesta noia no té el mateix dret que qualsevol altra persona a sentir-se atreta per un físic espectacular? És justa aquesta norma no escrita que diu que només podem aspirar a gent del nostre propi nivell d'atractiu? És una idea que val la pena, com a mínim, qüestionar? Tot plegat ens porta a un gran dilema, a un conflicte fonamental. Aquestes reaccions que tenim són un impuls biològic que no podem controlar? O són una decisió moral, una cosa que escollim? Anem a veure les dues cares de la moneda. En aquesta diapositiva ho veiem perfectament. D'una banda tenim la biologia. Potser el nostre cervell està, d'alguna manera, programat per reaccionar positivament a la bellesa. Seria una funció gairebé automàtica, sense cap mala intenció. Som més simpàtics en la gent guapa i punt. Però de l'altra banda tenim la moralitat, l'educació que hem rebut, els nostres valors. Tot això ens diu que hem de tractar a tothom per igual, que podem i potser hem de triar conscientment ser amables sense importar l'aparència. I clar, això obre un altre meló. Si decidim forçar la nostra amabilitat per ser moralment correctes, què és millor? La reacció instintiva de l'Àlex amb la Sara, que va ser potser una mica freda però sincera, o una reacció forçada, superentusiasta però completament falsa, només per quedar bé? És un dilema entre ser autèntic o ser correcte.
Després de donar-li voltes a tot això, podríem arribar a pensar que l'aparència ho és tot, que qui és guapo ho té tot guanyat, però la història no s'acaba aquí. Hi ha una perspectiva a llarg termini que ho capgira tot. A veure, la resposta fàcil i ràpida seria dir que sí, que la bellesa obre totes les portes. Però si grates una mica a la superfície, de seguida veus que la realitat és molt més complexa. I, de fet, jo diria que és molt més esperançadora. La clau de tot plegat és aquesta. L'impacte inicial de la bellesa es va esvaint amb el temps. Una persona molt atractiva, però amb un interior lleig, acaba generant rebuig, per molt guapa que sigui. Ser guapo no és cap garantia d'amistat ni d'amor, de res. En canvi, una persona pot ser amb un físic més normalet, però amb una personalitat brutal, amb un interior ric, aquesta persona acaba guanyant-se el cor i l'admiració de la gent. Al final, el que queda, el que perdura, és la persona, no només la seva imatge. I per acabar, aquí queda una última reflexió, per a cadascú de nosaltres. Després de tot el que hem parlat, si mirem enrere amb total honestedat, hem actuat mai seguint aquesta llei del més guapo? És una pregunta una mica incòmoda, ho sé, però pensar-n'hi és, segurament, el primer pas per ser més conscients de com interactuem amb els altres. Vicky Radio, la radio internacional.